L'augment de la població de cabres, senglars i conills torna a provocar danys als camps de la comarca. Els agricultors de Sumacàrcer, Turís i Alzira s'han mostrat impotents front a una situació que torna a repetir-se en els últims temps. Són molts els agricultors que han vist afectades les seues collites. En nombroses ocasions s'han trobat amb forats de fins a mig metre provocats per els senglars. Tot i que els caçadors fan batudes per les zones afectades, aquests animals continuen propagant-se. La setmana passada, els sindicats agraris i la Federació de Caçadors es reuniren amb el secretari autonòmic de Medi Ambient, Fran Quesada, i el d'Agricultura, Francisco Mulero, per demanar-los una solució amb urgència. Arrel d'aquest encontre, la Conselleria ha anunciat mesures per tal de pal·liar aquesta situació. Bernardo Ferrer, vicepresident d'ABA, ens dona la seva opinió. Tot són prohibicions i d'ahir que els agricultors estiguen molt preocupats perquè veuen que la Conselleria està amb un to més preocupat en prohibir, en restringir i en limitar tot allò que és el tema de l'avifauna o dels mecanismes que es poden dur a terme per rebaixar que en tal de donar solucions. Prohibir, limitar i restringir. Això és la letania que està aplicant avui la Conselleria. Un informe de la Generalitat revela que 166 termes municipals tenen risc elevat de superpoblació. Diferents associacions han convocat una manifestació a València per demanar una major acció per part de la Conselleria.